Ara fa 50 anys, un grup de gironins encapçalats per Ramon Noguera varen iniciar el camí, varen posar els fonaments del que és la nostra institució. Una institució que vetlla pels discapacitats intel·lectuals i que està a les comarques gironines i que manifesta la seva voluntat de permanèixer en el territori. Avançar de la beneficència als drets és un record latent que sempre hem de tenir per seguir progressant. Cal, com hem fet i seguim fent, una estreta col·laboració entre usuaris, familiars, professionals i la societat en general. Els nostres valors, la inquietud, la capacitat de treball, el treball en equip, són els que ens han portat a la nostra fi. Procurar que el discapacitat intel·lectual gaudeixi del màxim de benestar, millori la seva qualitat de vida, en una paraula, que sigui feliç. Som una entitat referent. Portem 50 anys treballant a Girona i a la seva comarca del Gironès per la missió de garantir qualitat de vida per a les persones amb discapacitat intel·lectual. Som una entitat amb reconeixement social a Catalunya i que treballem constantment per aconseguir l'excel·lència en la prestació dels nostres serveis. Treballem a partir d'un esperit creatiu i innovador. Ens adaptem als canvis i treballem fortament en nous mètodes i nous processos per tal d'aplicar la prestació del nostre servei. Som una organització professionalitzada, amb un equip humà altament qualificat i obert a la formació continuada. La nostra vocació és l'emprenedoria social. Generem recursos suficients per al bon desenvolupament de les activitats del nostre dia a dia. A la Fundació Ramon Noguera, a l'àmbit d'atenció a les persones, gestionem centres d'atenció precoç on treballem amb l'objectiu de prevenir, detectar i atendre de forma precoç els trastorns o bé possibles trastorns del desenvolupament infantil. Per adults i a partir dels 16 anys, i sempre per a persones amb discapacitat intel·lectual, gestionem centres ocupacionals i centres d'atenció especialitzada, des d'on es treballa l'objectiu de potenciar i mantenir les capacitats i habilitats de les persones amb discapacitat intel·lectual usuàries de la nostra institució. A l'àmbit d'acolliment residencial tenim llars residències i residències, amb un objectiu clar d'oferir un entorn el més semblant possible al que és la llar familiar, per tal d'aconseguir la seva màxima autonomia personal i alhora també facilitar la inserció a la comunitat i la seva màxima inserció social. També gestionem altres tipus de programes, com és el programa de lleure i esport, on es desenvolupen diferents activitats lúdiques i esportives, i també programes de voluntaris, programes de practicants i programes d'atenció a famílies. En l'àmbit de la inserció sociolaboral tenim la gestió de diferents activitats, com és la secció de jardineria, la secció de neteges industrials, la secció de rentat de cotxes i l'espai La Fundació, des d'on s'integra les activitats de botiga de robes, bugaderia autoservei i servei de planxa. Amb aquestes activitats fem possible, des de la Fundació Ramon Noguera, donar ocupació laboral a més de 110 persones amb discapacitats de Girona i la seva comarca. La Fundació Ramon Noguera vol celebrar els seus 50 anys amb tu. Volem agrair-te la teva confiança i el teu suport constant. Volem seguir avançant tots junts! Vale. Ara, no? Va ser un canvi radical a la meva vida poder entrar a la Fundació Ramon Noguera. Va ser un canvi superpositiu. Porto 22 anys i he fet de tot una mica. He fet de jardiner, he fet de tas de cotxe, botiga. M'ha portat per tot seguretat. Ha estat el sol que ens il·lumina tots, la Fundació Ramon Noguera, almenys a mi, que m'ha donat vida, que estava marcida.
molta gent molt maca, que és el millor. El millor de la fundació és la pinya, que ho fan tot. Que són, com he dit, tots a una. Que som la gran família. Lo important que m'han ajudat, he tingut bons col·laboradors que m'han apujat molt i m'han ajudat. Està bé aquest, no? O no? Que ja portem 50 anys defensant les nostres discapacitats. Jo espero que 50 anys més. Sí, m'ha agradat molt, molt. I espero que per molts anys podem continuar així. Llarga vida a la Fundació, que ja porta 50 anys de vida i per molts segles més pugui durar. N'estic molt contenta de la Fundació.